Este divendres 5 de juliol, la Casa de la Cultura obre les seues portes per a un espectacle solidari organitzat per l'ONG Juntos por Senegal. La cita donarà inici a les 8 de la vesprada i és un festival que ha de servir per a recaptar fons per a poder ajudar al finançament de les múltiples activitats que l'ONG desenvolupa. El preu de l'entrada és de 3 euros i es podrà gaudir de l'actuació del grup Veus del Túria amb el seu espectacle Africant. Africant és un espectacle de sons, colors i balls que no deixa indiferent a ningú. Un crit a Àfrica. Això va ser Nova Mas perquè és un grup internacional que està fent una gira. Tenim un grup de percussió, tenim dansa africana, tenim un cor de veus, que és una meravella, i està Andreu Soler, que és el que dirigeix aquest cor. I bueno, vos convido a tots a que vingueu el divendres a les 8 de la vesprada en la Casa de la Cultura, que aneu a disfrutar, que els projectes que tenim són molt importants i que de vosaltres depèn de la vostra participació i del vindre a passar-se-ho bé, que vagin endavant aquests projectes. Un concert amb finalitat benèfica que s'ha organitzat per a que l'ONG puga continuar endavant amb els seus projectes, entre els quals està la posada en marxa d'una guarderia. Amb aquest concert busquen poder continuar donant viabilitat als seus projectes. El projecte més immediat que tenim és el tema de la guarderia, no? Que estem treballant molt sobre ella, perquè allà hi ha xiquets que estan molt necessitats de les coses més bàsiques, no? I tenim ahí aquesta espineta clavada. Passa que n'hi ha molts papers, que n'hi ha molta burocràcia, i en aquests països és més complicat, però bueno, nosaltres estem ahí i estem en contacte amb l'ambaixada i amb els ministeris perquè això vagi a poquet solucionant-se, i en quant tinguem notícies bones, vos anem a compartir i anem a portar-vos fotografies de tot el que s'està fent allí. Des de només 3 euros, este divendres poden gaudir d'un espectacle de molta qualitat i poder ajudar a que els projectes solidaris de l'ONG Juntos por Senegal continuen convertint-se en una realitat.